Associació Espais Valencians neix l'any 2005 en els municipis de Quart de Poblet i Manises de la mà d'algunes persones joves compromeses en la transformació social i concretament amb canviar la realitat que ens envolta. És una associació educativa de caràcter laic i progressista, formada per persones joves, voluntàries, que treballen en temps lliure amb xiquets i xiquetes de 6 a 12 anys. Actualment compta amb 4 seus, 2 Esplai Somriure i l'Esplai Sant Bori a Quart de Poblet, una a Manises, Esplai Natura, i una altra a Mislata, Esplai Tabalet. Entenem la nostra acció educativa com a part d'una acció global per a fer un desenvolupament integral de la infància i la joventut. És per això que donem suport al treball en xarxa i fomentem el pensament crític que ens permet créixer, millorar i adaptar-nos a totes les realitats. Amb l'ajuda del joc com a eina educativa, busquem donar una atenció personalitzada als xiquets, xiquetes i joves que participen amb la finalitat de reforçar la seva autonomia personal. Alguns dels valors en els quals basem la nostra activitat són treball cooperatiu, feminisme, solidaritat i justícies socials, participació activa, inclusió, ecologia, foment de la cultura, entre altres. Per a dur a terme tot allò, tenim 2 grans branques, el treball en infància i el treball en joventut. Respecte al treball amb xiquets i xiquetes, desenvolupem normalment la nostra activitat els dissabtes de 10:30 a 1:30 en seu. Intentem repartir als infants en grups d'edat per a poder fer un treball molt més especialitzat i individualitzat. A més, tenim 3 activitats: nit de pitjames, albergada i campament, on ens juntem totes les seus a passar un cap de setmana o una setmana juntes, jugant, aprenent valors i coneixent persones d'altres municipis. A través de jocs, dinàmiques i, en definitiva, activitats lúdiques, treballem tot l'esmentat anteriorment. Intentem que els xiquets i xiquetes siguin les pròpies protagonistes del seu aprenentatge i vagin assumint responsabilitats de manera progressiva perquè així aprenguin a participar activament en la societat. Per exemple, creant les seues pròpies activitats i explicant-les a la resta de companys i companyes o fent activitats que tinguin una reflexió final on compartir opinions i aprendre entre tots i totes sobre alguna problemàtica concreta. També, una part fonamental de les nostres sessions és l'assemblea, en la qual les xiquetes i els xiquets donen la seva opinió respecte a les activitats realitzades i proposen noves activitats, ja que considerem fonamental empoderar i escoltar la infància i donar-los eines perquè pensen críticament i s'expressen de manera lliure. D'altra banda, el treball amb persones joves el realitzem les pròpies voluntàries que participem en l'associació. La nostra màxima és crear un espai on totes puguem expressar-nos i participar activament. I amb això, totes siguem escoltades i respectades. Per aconseguir això, tenim una estructura horitzontal en la qual, encara que existisquen funcions i càrrecs, totes les persones que participen en l'associació tenim la mateixa veu, el mateix vot i el mateix pes en les decisions que es prenen tant respecte al treball amb xiquets i xiquetes com el funcionament de l'associació. Per a dur a terme això, realitzem diverses reunions de monitores, sobretot en cadascuna de les seus per a preparar les activitats, entre altres aspectes. A més, hi ha diversos tipus de moments durant el curs on ens ajuntem totes i tots. El primer tipus de moments són les quedades informats, on les monitores fem activitats que ens agraden per conèixer-nos més i crear un bon ring. El segon tipus són les trobades de cap de setmana, anomenades monisplais, on fem treball per a l'associació, dinàmiques i jocs per a conèixer-nos i cohesionar-nos i formacions en temes que es facin falta a cada moment. I per últim, la convivència de fi de curs, on avaluem el curs i gaudim 2 dies juntes amb un caràcter més lúdic. En definitiva, Esplais és un lloc on tant xiquets i xiquetes com a joves utilitzem el nostre temps lliure d'una forma enriquidora, per aprendre a participar, aprendre en valors, desenvolupar competències que en altres espais no són prioritàries, per a desenvolupar-nos com a persones i per a créixer i relacionar-nos amb altres persones amb les mateixes inquietuds i gustos que nosaltres.
Associació Plets Valencians és un lloc on mentre ens divertim, ens relacionem i juguem, contribuïm a millorar la realitat que ens envolta i amb això contribuïm a fer el món una mica millor.